És curiosa sempre la presència en moltes festes d'aquest país, de Catalunya, d'aquests personatges, d'aquesta imatgeria festiva, en forma de capgrossos, en forma de gegants, en forma d'animals mitològics. D'alguna manera fan una espècie de representació de certes metàfores de l'inconscient col·lectiu, en forma de mites, en forma de personatges famosos o personatges simbòlics. L'intent de fer un curs professional, de normalitzar l'ensenyament de la imatgeria, això ja es va intentar a la dècada del 1980, una cosa així, no va sortir bé, no sé els detalls, es va fer a través d'Artesania de Catalunya, però la cosa no va funcionar. Després d'això se n'havia parlat diverses vegades, s'hi donava voltes, i llavors bé, ara ja fa un parell d'anys que amb la Judit Camps parlàvem del tema, que ella està al taller Gavins, i llavors la necessitat que hi havia de que es normalitzés una mica i que sobretot es transmetés tot aquest coneixement. Llavors, aprofitant el Congrés País Gegant que s'està fent, que de fet és un congrés que es va fent, ara una sessió, ara una altra, ja fa un any que dura, doncs es va fer la primera de tots, va ser el setembre passat, que era sobre constructors, a Olot. Ja hi havia hagut una prèvia artesania i es va anar embolicant la troca, en positiu, naturalment. Aviam, la idea de fer aquest tipus de curs de professionalització ve de la FAOC, de la Federació d'Associacions Artesanes i d'Ofici de Catalunya. En aquesta federació teníem molt clar que s'està perdent la figura de l'aprenent, per tant, la gent que està sortint de les escoles, ja sigui Belles Arts o Arts i Oficis, Arts i Oficis, escoles com la Massana, per exemple, amb què es fan grau superior o grau mitjà d'oficis, no surt la gent preparada. Fa 4 dies he començat la direcció de l'escola i per tant, diguéssim, jo diria que aquest és el primer acte que en realitat faig com a director. I em fa com molta il·lusió que estigueu aquí i està molta il·lusió que en realitat fem aquest tipus de treball. És a dir, surt gent de les escoles que quan venen a taller no tenen la formació com per començar-hi a treballar, sinó que has de fer tota una feina d'ensenyar-los ofici, i vam dir, doncs, el que podem fer és fer cursos molt concrets, que en diem CPO, curs de professionalització d'oficis, no és reglat, però sí que els imparteixen bàsicament mestres artesans, que són la gent que estem treballant en l'ofici. Tots sabem que molts oficis són necessaris aprendre'ls al taller, i és molt interessant la presència del mestre al taller, però per altra banda, el mestre de taller normalment no és excel·lent, particularment un bon pedagog, no ha fet un treball més que de reflexió sobre la pròpia pedagogia del que ensenya, i té la tendència a no introduir-se en elements conceptuals, i està molt obsessionat en les parts pràctiques, perquè la part conceptual normalment no se sent molt fort, perquè és la seva només. En aquest sentit, les escoles, ja al moment del canvi del gremi a les escoles, històricament, van ser les que van accentuar el caràcter teòric, el caràcter d'una reflexió que influeix clarament en la pràctica. Jo diria, sempre parlem de tradicional, perquè jo diria que el que estem fent és tornar-li aquest ofici el valor que havia tingut, perquè a principis del segle XX, amb un projecte d'aquest tipus, intervenien escultors, artesans, lògicament, sastres, figurinistes, i participava gent de teatre que feia decorats excepcionalment, escultors de primera línia, etc. I això, a partir de la Guerra Civil, que van desaparèixer, van quedar 4, i es va anar deteriorant la professió fins a recuperar, amb la recuperació de la democràcia, tota aquesta nova gent que ara encara que estarà donant classes. I jo diria que el que hem de fer és no tant el fet de tradició o modernitat, que és absurda, perquè la tradició és el que la gent sent al carrer, i la modernitat és el que hi pot aportar l'artista, però les dues poden conviure. Perquè, a més no hi crec en modernitat. La paraula modernitat no m'interessa, m'interessa la paraula actualització. Allò que és modern, si sobreviu a vell, serà tradicional, però si no, ho llançarem. En canvi, si ho actualitzem, vol dir que ho mantenim en vigor sempre. També ens interessava gent molt creativa, perquè en aquest curs el que volem és, sí, donar una formació que no s'ha donat mai, clàssica, en el sentit de
com es treballa, com estem treballant ara, com s'ha treballat sempre, però també ens interessava la innovació. És a dir, que aquesta nova generació no faci el mateix que nosaltres, perquè no té sentit, no?, per nosaltres, tal com es planteja el curs, sinó que vagin un pas més enllà. Per tant, no només gent que formi part del món geganter, que n'hi ha que sí, que ja estan, hi ha alumnes que estan en colles, hi ha alumnes que ja han fet algun gegant o algun capgros, i fins i tot hi ha 2 alumnes que tenen una empresa privada amb què comencen a fer aquest tipus, vull dir que són autònoms i estan fent imatgeria i altres coses, no en viuen encara perquè no és fàcil, però ho estan fent, sinó que ens interessava també creatius. Primero, os recomiendo que la tira de barro la hagáis un poco más diversa. Que sea más fácil de lijar o que sea más Esta no, este es el solo cual, color. con este es el cual sería de acabado. Claro, lo más lógico que en esta pieza sea de lijado. Ahí se podría hacer de 2 maneras, ¿no? Ahora voy a enseñar 2 maneras que se puede hacer. Vull dir que li poses una mica, no s'ha de posar gaire, tu fas també. Clar, hi ha gent que treballa, normalment diuen que millor treballar amb trossos més o menys, d'una mida així, perquè s'adapta més bé, perquè no sé què, no sé quantos. Jo penso que la tradició existeix, hi és, l'hem de tenir en compte i l'hem de respectar. Però aquesta tradició un dia va ser innovació, perquè no hi ha res que neixi del no res, sinó que neix i a molts anys acaba sent tradició. Llavors, què hem de fer ara? Renegar de la tradició no, perquè forma part de les nostres arrels i, de fet, forma part del procés creatiu per fer qualsevol cosa, però estem visquent a l'època que estem visquent i aquí ens hem d'adaptar tant a la manera de pensar de la nostra societat actual com en els nous materials que ens ofereix. I jo crec que aquí és una de les coses que vam dir quan vam presentar el curs, que hem de fer història. I quan diem que hem de fer història vol dir això també, que hem de ser nosaltres prou capaços que innovar per arribar a aconseguir amb el temps que aquesta innovació sigui tradició. I aquí m'hi va portar que un dia ens vam trobar una sèrie de mestres artesans i artesans d'imatgeria per voler fer un gremi. I en aquest cas el gremi el volíem formar perquè hi hagués un tractament de bones pràctiques, de que la gent que sortís nova fes les coses més o menys com Déu mana. No com nosaltres, que hem arribat, molts hem sigut ens ho hem fet nosaltres mateixos i llavors hem tingut d'anar investigant i trencant moltes peces a base de fer pràctiques. Els alumnes, cada un s'ha expressat com ha volgut, els ajudem amb les parts tècniques, els deixem equivocar, que això és molt important, perquè així l'alumne veu que no és tan fàcil com sembla, i llavors, al moment que s'han equivocat, llavors els ajudem a resoldre el problema. El que he fet aquí ha estat, bàsicament, des de l'inici, una mica orientar com muntar les estructures, que és la gran problemàtica, perquè a continuació puguin aguantar el fang, i aquesta quantitat de fang té un pes considerable que aquestes estructures han de donar-hi resposta. La impressió és extraordinària des d'un punt de vista de l'enorme entusiasme que tenen la gent. O sigui, mai hi havia, molts anys que he estat fent de professor, potser mai havia tingut un conjunt d'alumnes, diguem-ne, si se'ls podem considerar així, que tinguessin tant d'entusiasme, tanta dedicació, tanta entrega i tanta capacitat de treball. Jo penso que el nivell que tenen els alumnes que estan aquí, si posessin de 0 a 10, estem entre un 8, quasi 9. Vull dir, hi ha bones mans. Vull dir que si algun de nosaltres, dels antics, ens haurem d'espavilar, perquè si no ens atraparan de seguida.